Bon dia. Nosaltres som l'Aina, l'Abel, la Clàudia, en Ramon i jo, l'Ovidi. Venim des de l'escola d'Espujol i us volem explicar coses que hem après sobre la Pedrera i el Palau de la Música Catalana. Aquest curs hem fet una sortida a Barcelona per visitar aquests dos llocs. La Pedrera està situada al Passeig de Gràcia de Barcelona i fa cantonada amb el carrer Provença. L'any 1984 fou nomenada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Antoni Gaudí, arquitecte de la Pedrera, va ser... Antoni Gaudí, arquitecte de la Pedrera, va néixer l'any 1852 i no se sap ben bé si a Reus o a Riudoms. Va ser un arquitecte representant del modernisme català. A Gaudí li agradava utilitzar la geometria i el volum en les seves obres. Per això, en lloc de dibuixar plànols, construïa maquetes de les seves obres. Aquestes són algunes de les més conegudes: la Sagrada Família, el Parc Güell, etc. La Pedrera està construïda entre el 1906 i 1912. És d'estil modernista català, està inspirada en la natura, ja que el sostre hi ha pintures d'aquell tema, i la façana, que representa el mar. És una obra de ruptura perquè es va avançar en l'arquitectura d'aquella època. La Pedrera està construïda de pilars i permet tindre una gran planta lliure. Té molt bona il·luminació, té dos patis que permeten tindre una bona ventilació, una en forma de rodona, el del Passeig de Gràcia, i una en forma elíptica, el del carrer Provença. La Pedrera està construïda amb pedra, que la trobem a la façana, ferro forjat, que el trobem amb baranes, balcons, reixes, ceràmica, que el trobem en el trencadís de la ximeneia, i maó, que el trobem en els seus fonaments. La família Milà va encarregar la Pedrera per convertir-la en una residència familiar. L'Eixample estava de moda en aquella època i totes les famílies riques i burgeses tenien de tindre una vivenda allà. Avui en dia hi viuen tres famílies, però és gràcies a exposicions i obres de Caixa Barcelona. La Pedrera es pot imaginar com un superhome. Les finestres de la façana són els ulls. A dalt a la terrassa s'hi troben dos cors, amb una punxa que sobresurt. Des de la terrassa mirant cap a baix es veuen dos espais buits que representen els dos pulmons de la Pedrera i són un gran buit. A dalt a la terrassa hi ha moltes xemeneies que són els guardians de la casa i tenen la funció de protegir la casa. La família Milà, un cop acabada l'obra, no els hi va agradar perquè deia que era massa extravagant i es va negar a pagar l'obra. Llavors Gaudí no hi va posar brano. Crítiques. La Pedrera va ser molt criticada en aquells moments. Un dels mals noms posats pels ciutadans va ser Mona de Pasqua o Gratge de Zapelins. Els veïns de la zona del voltant estaven molt enfadats perquè deia que faria baixar el preu del seu voltant. Anècdotes. La Pedrera va ser la primera casa on s'hi va construir un ascensor. Només el podien utilitzar els senyors. I també tenia un gran pàrquing de cotxes, amb una gran porta d'entrada feta de ferro forjat, on avui en dia s'ha convertit en un auditori. Ara farem un KitKat i us deixarem trossos d'edificis perquè els endivineu. Situació. El Palau de la Música Catalana està situat al carrer Sant Pere més alt del barri de la Ribera de Barcelona. El Palau de la Música també està declarat Patrimoni de la Humanitat. Arquitecte. Lluís Domènec Montaner va ser un arquitecte destacat per les seves obres d'estil modernisme català. També va destacar per dedicar gran part de la seva vida a la política. Una de les seves obres famoses i molt importants és el
l'Hospital Sant Pau de Barcelona. Estil d'època. L'estil del Palau de la Música és modernisme català. Es va construir entre el 1905 i 1908. L'estil modernisme català va ser un trencament sobre els estils anteriors. És un recinte màgic, que sembla una immensa caixa de vidre, amb una gran claraboia central i d'inspiració gòtica. És un auditori on actualment s'hi continua fent concerts i recitals tant de música clàssica com de moderna. El Palau de la Música està construït amb diferents tipus de materials. A la façana principal hi ha uns arcs que estan fets de maó vermell i ceràmica. Les baranes estan fetes de ferro forjat i també hi ha cornisa, escultures i vidralls. El 9 de febrer del 1908 es va celebrar la seva inauguració. L'auditori va ser destinat a concerts i recitals de cantants, però en el Palau també s'hi fan actes culturals, polítics i obres teatrals. Aquest treball ha estat una bona experiència. Volem continuar aprenent.